Quan vaig decidir que faríem una ballada i tal, vaig pensar que les ballades que havíem fet abans poètiques havien sortit tan bé i a més havia estat acompanyat d'una gent esplèndida que ja ho veureu avui vespre interpreten els poemes fantàsticament i em fa il·lusió que també ho fessin en sos meus, tot i que en el principi m'acostava demanar-los que recitessin els meus poemes perquè clar, però van necessitar tot d'una la Malén Siré que era la que sempre mos presentava i organitzava, tot d'una s'hi va apuntar. En Francesc Aguiló també, en Biel de seguida, i també hi vaig afegir a una altra persona que no havia recitat altres vegades, però que col·laborava en el llibre. És a dir, quan vaig decidir que el llibre havia de tenir una coberta, una portada en la pintura d'en Joan Mariando, perquè era un pintor amb una llarguíssima i esplèndida trajectòria, vaig pensar que també havia de posar algú que començava, algú que s'iniciava en l'art i que feia uns dibuixos preciosos. Per això vaig decidir que havia de posar una persona jove. Jo coneixia en Amar de quan vaig fer classes a Sineu i vaig pensar que havia de ser en el llibre i vaig pensar que també podia recitar perquè havia fet teatre i distintes coses. A part d'això, a Mar enguany li van concedir un premi per unes il·lustracions, un conte que se diu El somriure d'en Salvatore. És a dir que des de l'experiència i la llarga i esplèndida trajectòria de pintura d'un pintor consagrat com en Joan Mariando a la força, l'empenta, la iniciativa i la creativitat d'una al·lota jove com la Mar Sureda. Vos deixo amb ella que vos recitarà dos poemes. He dit el teu nom i m'enllaç a tu per amor. He dit el teu nom parla d'una cosa que jo crec que és l'essència de l'ésser humà. En filosofia dèiem que és l'essència realment de l'ésser humà, sobretot en l'assistencialisme, i és la llibertat. L'ésser humà sense llibertat no és. Necessita de decidir i quan decideix és quan entra dins el món de l'ètica, que seria un poc més llarg d'explicar. Jo un dia que sortia d'una reunió de cultura que m'havien convidat, plovia i jo m'anava content perquè en aquesta reunió hi havia vist que hi havia pluralitat, diversitat d'opinions i molt de respecte. I això no hi estava basat anys anteriors. Aleshores, quan vaig sortir, plovia, plovisquejava, i vaig retrobar pel camí la gran protagonista de l'ésser humà, que és la llibertat. D'això parla, he dit el teu nom. I m'enllaça a tu per amor, parla, seguint el fil de la llibertat, de que aquesta llengua i aquesta cultura que m'acull des de fa molts anys, jo ja m'he cansat d'argumentar per què s'ha de defensar. I ni arguments històrics ni filològics, que jo no soc filòleg ni historiador tampoc. Jo vaig decidir que el millor argument per defensar alguna cosa és l'amor. Contra l'amor ningú hi pot. I qui no estima una cosa, òbviament, no la respecta. M'enllaç a tu per amor que parla d'això, de la llengua i la cultura que ens acull. Mar Sureda. He dit el teu nom. Plovia sobre l'asfalt negrós i a l'hora lluent de la nit. I jo caminava, sol, cap cot, carrer avall de la plaça. De cop va passar, lentíssimament ran de mi, i em va mirar, allunyant la fredor que glaça quan la solitud s'instal·la al llindar calçat dels anys. Ens van creuar somriures fèrtils de complicitats i sense demanar-me permís m'agafà de la mà. Una brusquina dòcil d'aigua-neu ens acompanyava, gairebé com una carícia discreta a la galta, i un silenci delató de sospirs
es desplegava, talment catifa de velluc per les nostres passes. Sabia que ens retrobaríem, antiga companya, amiga fidel de somnis i quimeres, rebel a tota hora, far lluminós que ens rescata audaç de l'espesa fosca, ampla bandera d'anels quan la lluita s'imposa. A mi els anys em fan vell, i a tu sàvia, i a voltes invisible. I ara, de vell nou, caminam junts ran de penya-segats, i abans de voltar la cantonada del carrer dels impossibles, he dit el teu nom, amb la tendresa de sempre, llibertat. M'enllaç a tu per amor. T'estim, i t'ho dic així, amb un somriure de llum als ulls. Amb el pas del temps i el desig ben arrelat, he après a dir-te de tantes formes i camins com et presentes. He llaurat els teus mots a la terra fèrtil del meu cor i prop d'un torrent cabalós he deixat anar el meu cant d'enyor quan t'he perdut entre boires i enderrocs. Perquè ets de la terra i amb la terra, mil·lenària cançó d'amor i de gesta, oracle al cim on es componen totes les riberes, correfoc de versos ardents a la plana dolça de les quimeres. Has estat la musa encalçada per arriscats poemes, deessa de llibertat en el traspàs de totes les fronteres, fecunda mare de res fugiseres, heure que s'enfila a la façana altiva dels dies i et fas fermament esclat de bandera. M'he enllaçat a tu, i per tu, perquè et sé, ara nua, enmig de la tempesta, i estenc les meves mans per fer-te d'aixopluc i caminar junts, rambles avall d'un encetat cap vespre, acompanyat d'antigues i noves primaveres. M'enllaç a tu per amor, cap altra raó no em sedueix ni em dóna empenta.